Col·laborem amb el supermercat Plus Fresc, principalment en la recollida de tots aquells aliments que no es poden ficar a la venda, però que nosaltres, com que sabem que són aliments que són aptes per al consum humà, els fem arribar a aquelles persones que es troben en situació de vulnerabilitat. Cada dia als supermercats Plus Fresc se retira carn, peix, pa, fruites i verdures, i aquests són els productes frescos que normalment se donen a aquestes entitats. Aquí estem donant de l'ordre, depèn del dia, entre 130 i 150 dinars. Normalment la gent quan té gana ve aquí y aquí saben que segur que algo menjarán. Cada día recibimos comida del Plus Fresc, nos viene muy bien porque la usamos para todos los guisos y fenomenal. Y nos llena de alguna manera el plato, que es lo importante.